del puesto y pues eso. Pero no me recuerdo. Baile de graduación y tiene que llevarlo. Però bueno, algun dia les durem allà A la residència. a la residència i li dius... Les ensenye totes i després se'n duen. No, te fas així un poquet la despistada, en plan de, ui, mira. Ah, xica, ara no m'has llevat de la nit. Pues Xanilla és bo, ull que si és bo. Mira si és bo, que vaig avisar a la meva nora perquè vingui a replegar-lo. I li dius, és que m'ha entrat en la mà, que me fa un poquet de mal... Sí, m'han un poquet aixinat de... I ara, vinga a ensenyar-lo. I, veus, no és que me moleste molt, però no tinc costum i... I vale, no? I així, pues, pareix que... Pareix que no, l'ensenya a tota la residència i després l'endugué... I per què tens que ensenyar-lo tu, a tota la residència? Pues per presumir, Enrique. Però per què t'has que presumir? Pues de dur una xolla que és molt bonita I a totes les abueles a caure-les la baba d'enveja. i que és bona, no és fantasia. Com duc la cadena ixa de 3x3, 3x3? no sé com se diu.